Som escoltes i guies, de mar i de muntanya, d'arreu de Catalunya, units per una història compartida. Érem impulsors del canvi, de les grans mobilitzacions socials, de la llibertat i de la lluita contra la censura. Érem un espai on creàvem comunitat. érem força i resistència al franquisme. veníem dels milions de muntanya i les guies Sant Jordi. I l'any 1977 ens vam fusionar per donar pas a MEC. Érem trobades que han marcat la nostra història. Ginesta 83, Eurofolk 85, Zoom 93, Xarbot 2000... Érem el reconeixement de l'escoltisme en català. Som Minyons Escoltes i Guies de Catalunya. Som més de 18.000 infants i joves, 3.000 caps i formadors, repartits pel país en més de 150 agrupaments. Som una comunitat diversa, inclusiva i compromesa. Som natura, aprenentatge i servei. Som els que aprenem fent, de la mà del mètode obert. Compartint i vivint l'escoltisme en primera persona. Som passat, present i futur. Som els que sempre estem a punt. Una escola a cel obert. Som la força per moure el món. Serem nous projectes, il·lusions i aprenentatges. Serem més excursions, caps de dissabte. Serem un espai on tothom té veu. On les idees floreixen i les llavors es converteixen en accions. Serem comunitat que inclou totes les persones vinculades al moviment. Des dels infants fins als caps. Serem trobades que inspiren i uneixen. Amb iniciatives que fan del present el pont cap al demà. Serem el futur que repensa l'escoltisme i el guiatge. Serem tot el que som i érem. Serem el canvi. I volem construir-lo amb tu. Serem la jamborinada. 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 Serem la Jamborinada.